La cantant Susanna Sheyman i l'orquestra Open Gate han ofert el passat 23 de gener un concert solidari al Teatre La Faràndula de Sabadell. Aquesta actuació, organitzada pels voluntaris sabadellencs d'Oxfam Intermón, tenia la finalitat de recaptar fons per la lluita contra l'Ebola. L'espectacle també ha comptat amb les veus de Brigitte Maga, Rangel da Silva i Bet Vidal. Es la tercera vez que vengo a colaborar con Oxfam Intermón. Muy contenta siempre de que me ofrezcan la posibilidad de poder hacer una buena causa. El repertorio que hemos hecho hoy, tengo la suerte de contar con grandes amigos como Bet Vidal, Brigitte Maga y Rangel da Silva, que me permitían hacer un recorrido por las músicas afroamericanas, sobre todo por las voces. Susanna i tots els músics ens coneixem ja del rotllo musical de Barcelona i ens va fer la proposta aquesta, a part del seu grup que té ella, Susanna Sheyman. Ens hem incorporat a l'Esteban Coll i jo a aquesta iniciativa de poder lluitar contra aquestes malalties del món. Els voluntaris d'Oxfam celebren cada any a Sabadell un esdeveniment similar per tal d'aconseguir fons per causes solidàries. A més, disposen d'una botiga on es poden adquirir diferents productes artesans d'alimentació naturals i reciclats. Els diners que es recullin aniran a parar a un projecte que es desenvolupa a Sierra Leone i a Libèria i bàsicament és un treball de prevenció, a evitar que la gent tingui la malaltia, bàsicament amb mesures d'higiene sanitàries, mesures també d'informació i també a vegades, una vegada acabat el procés, quan la persona es torna a casa seva, intentant ajudar aquestes persones que queden marginades. A principis de desembre vam celebrar el 12è aniversari. El producte aquest que nosaltres tenim no es compra en una botiga, en uns grans magatzems, es compra en un petit artesà. Vaig venir a preguntar aquí i de seguida em vaig poder incorporar i bàsicament això, em sembla que fer una activitat de voluntariat t'enriqueix tant com a persona i a més tens la sensació que estàs fent una cosa útil. El concert de Susanna Sheyman ha aconseguit recaptar 10.100 euros per la lluita contra l'Ebola.